La governança fa referència als valors, principis i normes que regeixen la interacció entre les administracions públiques, les empreses, la societat civil i la ciutadania en general que cooperen i participen en el disseny i la implementació de les polítiques públiques aportant les seves visions, els seus interessos i els seus recursos. La governança és una manifestació en la gestió pública de les importants transformacions que s'estan produint en les nostres societats en l'actualitat. Aquestes societats es caracteritzen per la seva pluralitat, la diversitat, la fragmentació i la complexitat. I d'aquesta manera, els mecanismes tradicionals de presa de decisions basats en la unilateralitat i la jerarquia que caracteritzen l'administració burocràtica o la privatització i l'externalització pròpies de la nova gestió pública no són pròpies ni suficients per donar resposta als problemes complexos i als importants reptes i transformacions que es produeixen en l'actualitat. Tanmateix, la governança també pot generar algunes tensions en qüestions com ara la igualtat, la deliberació, la rendició de comptes o el control i la responsabilitat dels polítics democràticament escollits. Per això cal definir uns principis de bona governança com ara la transparència, la participació o la integritat. Tots aquests canvis tenen un important impacte en com funcionen les administracions públiques i també han de tenir una incidència en les capacitats i les habilitats que tenen els directius i els treballadors del servei públic.